Hola a tothom, què tal? Com estem? Un dia més aquí a Territori Vermell. Avui, per fer el vídeo que hem fet durant els altres anys, parlant una mica de com veiem aquest equip del Kitchener Manresa 26-27 per de cara, ara hi ha aquest començament de pretemporada. Aquesta pretemporada que comença el dia 30 a Navàs, i ho fem aquest vídeo amb l'Aleix Cabré, que ja hem fet aquests diferents vídeos. Aleix, què tal? Com estàs? Què tal? Com estàs, Miqui? Bé, Aleix, sembla que la feina, ara sí, confirmat, no? Ja sembla que ho tenim confirmat i ara sí, sembla que ja està al 100% amb aquest últim fitxatge, no? de Notae. Una mica, Aleix, et volia demanar sensacions. Tenim 13 jugadors, més els de U22. Una mica com veus aquest equip de Diego Ocampo? Bé, les primeres impressions són molt bones. Crec que tenim un molt bon grup humà, això per primer, però si ens centrem en la part esportiva, crec que els primers objectius o els principals objectius que es marcaven a principi de mercat s'han aconseguit, no? Que era tenir una plantilla més física per aguantar tant ACB com Eurocup de manera més sòlida i tenir una plantilla una miqueta més llarga en el sentit de que l'11, el 12 i el 13 per mi són peces una mica més contrastades de les que veníem l'any passat. A partir d'aquests dos barems, crec que s'ha aconseguit un equip molt físic, que ens permetrà molt pressionar molt les primeres línies i ofegar bastant els nostres rivals, i a partir d'aquí el nostre joc de transició, que ja sabem, no? De córrer, rebotejar, tirar els primers segons, crec que tenim armes per jugar a la perfecció aquestes coses, no? Sí, jo crec una mica el que dius, no? Crec que hi ha hagut aquesta millora, no?, respecte a la temporada passada, que s'ha fet un equip molt més físic, no?, i es veu només amb alguns fitxatges, i crec que en part és positiu, no?, perquè a més, jugant tantes competicions necessites aquest plus, no?, una mica el que dius. La temporada passada vas anar amb diferents apostes, com podia ser Archie o podia ser Knudsen, no?, que eren jugadors que venien de la Lliga Belga, inclús el mateix Marc Gaspar, que acabava de pujar de l'equip B. El que aquest any tens són jugadors, per mi, tots contrastats, que almenys tots han jugat a una primera divisió important, i crec que això es nota i pot ser un punt clau, no?, per ser més competitius a ACB i Eurocup, no? Sí, i tots veient una mica tots els rols que han tingut, si tu veus, veus tot el puzzle, t'encaixa tot, no? Perquè l'any passat, jo recordo el vídeo que vam fer l'any passat, i et vaig dir, Plummer és molt bo, per exemple, per posar un exemple, però no sé com s'adaptarà a la lliga, perquè era un americà que gastaves la plaça d'extra, però li costava generar per ell mateix, no? Era més un finalitzador, un triplista. Ja vam veure que ho vam haver de canviar. I crec que els perfils que s'han fitxat tots encaixen. Una altra cosa és, veurem com s'adapten, no? Que a priori esperem que s'adaptin bé, però pot ser que algú es quedi pel camí. Llavors, veurem com s'adapta, però té molt bona pinta d'inici aquest Kitchener Manresa. Si et sembla, anem a començar a fer una mica d'anàlisis per posicions, no? Comencem per la posició de base. La posició de base potser és la que més coneixem, no?, de l'equip, ja que tenim Hugo Benítez i Ferran Basses, que els tenim de l'any passat, i l'única incorporació, entre cometes, perquè també podem dir, no?, que Rafa Villar és base, però ho fiquem en el costat d'escoltes, seria Lucas Belfort, no?, que és un jugador francès,
que ve d'aquesta segona divisió francesa, tot i que haver competit també amb Limoges a primera. Una mica l'Eix, com veus aquesta posició i com veus els 3 jugadors que tenim? Crec que és una posició molt complementària, que els 3 en algun moment no descarto que puguin compartir pista. Sobretot si contem, sí que és més difícil que Bassas i Benítez comparteixin pista a nivell defensiu, sobretot, però jo no ho descarto perquè l'any passat ja vam tenir algun moment amb Bassas i Dani, que són perfils que podríem assimilar. I a part, doncs, amb les 3 posicions de base tens un més organitzador, no? Com pot ser, o més cerebral, com és Hugo. Tens un més anotador, més explosiu, entre cometes, que pot ser Ferran, no? Les ratxes que ja hem vist l'any passat. I tens un punt més defensiu, un punt de stopper, que és Belfort, no? És un ancle més defensiva, no és un gran anotador, sí que ha d'anar creixent en aquesta anotació exterior, sobretot perquè és un bon penetrador, però sobretot amb el que destaca és defensor, no? Si em dius quins són els jugadors de rol, doncs ell és un jugador de rol total i defensiu. Llavors, és veritat que ha hagut de donar el pas enrere de Lliga de segona francesa, però crec que les temporades que ha estat a primera divisió ha sigut sòlid dintre del rol aquest que expliquem, no? Específic, defensiu, penetrador, 9-10 punts, no li demanis massa més, però de feina bruta darrere et farà la que vulguis. Per tant, em sembla una posició molt ben compensada. Sí, la veritat que sí, crec que és una posició que està molt ben coberta i, a més, doncs, si Hugo Benítez no està al 100% ben recuperat, crec que pot ser una de les millors posicions que pot tenir l'equip aquesta temporada, més tenint això, aquesta bateria de Ferran, no? I també aquesta defensa de Belfort. Si et sembla, passem a la posició de 2, que és la que s'ha tancat, no? més tard, amb aquesta lesió de Colby Jones, que al final Gidey Notae doncs, ha sigut el substitut, amb l'arribada també de Lucas Colenda, i contem aquí a Rafa Villar, una mica l'Eix, també una mica el que dèiem en aquesta posició de bases, no? Hi ha diferents perfils i que tots ells encaixen molt bé, no? Sembla? Sí, i avui que hem rebut l'últim àudio de valoració del Biel sobre Notae, precisament, avui que ho estem gravant divendres 21 d'agost, doncs el que deia el Biel, no? Que aquest fitxatge el que et permetia era jugar amb 3 petits si el Diego ho desitjava en algun moment, perquè tots són complementaris, tant l'exposició de base que ja hem comentat, com Colenda, com Notae la posició de 2, i Rafa Villar, que jo m'atreveixo a dir que en algun moment puntual també podria anar al 3. Sí. No és la seva posició. Notae no era l'opció que més volia el club, perquè volien un 2 gran i així es va fer amb Colby Jones, però quan et cau l'opció de Colby Jones, anar a buscar un 2 alt és difícil. Llavors es troba l'opció aquesta de Gidey Notae, que és un anotador a 3 nivells, és a dir, pot anotar de 3
com a mitja distància, com penetració, i això és molt important i és la clau respecte al que comentàvem del vídeo de l'any passat, respecte a Plummer, perquè jo crec que en el bàsquet actual és molt clau que els teus anotadors puguin penetrar, puguin llançar a mitja distància i puguin llançar de 3, perquè amb una defensa se t'obre més si no sap què faràs en aquell moment, no? I Giddey Notae, a part, també té molt bona lectura de joc en l'apartat ofensiu, no? Pot distribuir i també podria jugar a la posició de 1. Però és que, a part, defensivament també és molt ràpid, posant mans, és molt agressiu, és petit, però és agressiu i és físic. Jo ho repassàvem l'altre dia al canal i he vist partits de 7 rebots seus, vull dir que al final sembla que no, és un jugador petit però que lluita molt. Lluita molt, es posiciona molt bé, té molt bona lectura de joc, per tant jo crec que amb el joc del Manresa és un fit bastant perfecte, no? I parlàvem amb el Fran Díaz, que també s'ha passat per aquí pel canal, i em deia, bueno, és que ja el va donar per opcions per l'any passat, no? Per quan vam tenir la sortida de Plummer, perquè és un jugador que és veritat que ve de 2 mesos parat, que ha estat parat, però bueno, la revisió mèdica ha sigut satisfactòria i per tant formarà part de la primera plantilla. Un jugador que, ja et dic, és un anotador d'èlit i que si tot va com ha d'anar, crec que ens farà disfrutar moltíssim. I de Lucas Colenda, bé, té molt bon canell, és un esquerrà, molt esquerrà, que aquí és un problema que pot tenir a l'hora de l'escouting, que el comencin a pillar i li tapin molt l'esquerra, veurem com funciona, i a nivell defensiu sí que em genera més dubtes perquè em sembla que té un cos que és molt prim, però bé, veurem, perquè pot ser el típic jugador que li marquis un sistema, no? I que sigui un triplista des de fora. També pot penetrar, tot i que el seu cos a l'ACB vull veure'l com s'adapta, però en teoria també és bon penetrador. I en defensa li costaran jugadors grans, però també pot posar bones mans. Però és un jugador que també ens pot aportar moltíssim des de la generació del triple, i que crec que es complementa molt bé també amb el que ja tenim, no? Sí, jo crec això, que al final Colenda no tens potser aquesta defensa, però sí que pot ser un jugador d'aquests que el Diego pot inclús, com dir-ho, reformar, no? Com va ser el cas d'Àlex Reyes, que era un jugador que no estava gens adaptat a defensar i aquestes últimes temporades ha anat a quasi 5 rebots per partit. I per sort també és això, tens aquest Rafa, no? Que és un especialista també defensiu, que vull dir, t'aportarà un plus, una veterania en aquesta posició i que et donarà un extra, no? Que al final és un fitxatge que potser a priori no hi comptaves tant perquè era un jugador que potser no haguessis pogut arribar, però es presenta aquesta opció de mercat i era una cosa que no podies deixar d'aprofitar, no? Clar, la situació del Rafa és la següent. Quan el 90% de les plantilles ACB tenen tancades aquesta posició de base i el Manresa la tenia tancada, surt de Baskonia. És que ni ell s'ho imaginava sortir de Baskonia. Llavors, és un cupo jove que ja té l'experiència amb Baskonia, té una experiència a Lleida amb un altre rol
veus que et pot encaixar perquè ell volia jugar a Europa i el Manresa aposta. Clar, això que et permetrà tenir el que tens amb el base, poder-ho replicar amb la posició de 2. És dir, un jugador que et pot fer una mica de tot, que és Jadon Otae, un jugador més anotador, o sobre el paper més anotador i que li costa més defensar, com és Lucas Colenda. Que li costi més defensar no vull dir que sigui un mal defensor, però és un de les seves debilitats i veurem com amb Ocampo, com tu bé deies, jo crec que s'aplicarà bastant més amb el que hem vist a Alemanya. I a part tens Rafa Villar, que sí que és més un stopper defensiu, com tenies amb Belfort, però més contrastat. Llavors, jo crec que per aquestes dues posicions exteriors, crec que tenint en compte tot el que s'ha de tenir a la Lliga ACB per fer un bon encaix i tenint en compte el nostre pressupost, crec que s'han fitxat 6 peces molt adaptables entre si i que poden funcionar molt bé. Passem a aquesta posició d'alè també, no? Una posició d'alè que jo crec que pot tenir diferents jugadors, però anem a dir una mica els que serien els oficials, no? Perquè hi ha jugadors de 2 que poden fer de 3 i jugadors de 4 que poden fer de 3. Vull dir que... però els que realment per mi són els alers a priori serien Chibuzo Agbo i Pablo Tamba, dos perfils que no són tan diferents, no? Perquè els dos són jugadors amb molt bon físic, jugadors que saben defensar molt bé. Jo destacaria potser que Agbo sí que té molta més amenaça de tir, no? És un jugador molt més complementat, no? En tots els aspectes, perquè a part d'això de tenir un físic descomunal, té un bon tir i pot generar perill, i Tamba és més un especialista defensiu que a mi em recordaria més un perfil que hem tingut alguna altra temporada que jo ho compararia, no? com un Musa Sagnia, un jugador que pot fer de 4 també i que crec que també pot aportar molt en aquest equip de Manresa. Correcte. La posició de 3, tant Tambo com Agbo són perfils defensivament bons i molt físics, que jo crec que és el que s'ha de buscar en una posició de 3. I a part Agbo sí que podem dir que és el típic que diuen els americans un 3&D, no? Que llança de 3 i et defensa. Per tant, jo crec que la posició de 3 sempre ha sigut la més que et pot generar més dubtes o que no està tan contrastada, però és que jo aquí, i ara parlarem dels 4, però és que jo aquí a la posició de 3 no et descarto que en algun moment o bastants moments de la temporada també pugui aparèixer un altre nom, que és el de Timmy Allen. Timmy Allen jugant al 3 i potser Agbo, Michev jugant al 4, Tamba potser també aportant al 4. Per tant, és una posició i la plantilla en general és una plantilla molt versàtil, que no els podem encursetar en una posició en concret, i això també es buscava, no? Al Manresa, perquè si tens pocs diners i has de maximitzar el que tens, doncs les plantilles s'han de fer el més versàtils possibles, i ara, en el bàsquet actual, el tema de les posicions cada cop és més versàtil, no? Cada cop ja no hi ha els bases purs, els 5 purs, no? Ja es busca més, ja quan es busca un exterior ja es diu és un combo o és un 4,5. Ara això ja és el nostre pa de cada dia. Per tant, crec que la posició de 3 està ben complementada, no? Amb un perfil més defensiu com pot ser Pablo Tamba i un rol més ofensiu com pot ser el d'Agbo, no?
i per tant crec que dintre de que és la posició més experimental, entre cometes, perquè Agbo ha tingut experiència a Lliga Francesa i a Champions, i Tamba ha estat a NCA aquests últims 5 anys, jo crec que poden ser molt complementaris i jo crec que Tamba sorprendrà a la majoria. De fet, ja el vam treure nosaltres en un vídeo, el vaig treure jo i crec que pel perfil de 3 del Manresa i pel perfil que li agrada al Diego, no? De córrer, de rebot, transició, crec que és un fit perfecte i crec que donarà més d'una sorpresa a l'afició manresana. Sí, totalment d'acord. A més, ja dic, amb això que pots canviar posicions, crec que totes les posicions estan molt ben cobertes. I anem a aquesta posició de 4, no? Que, doncs, com bé dèiem, no? Tenim a Timmy Allen, que és l'altre extracomunitari del Kitchener Manresa, a Jordan Minchev i a Eric Vila. Aquí també una mica, no? Timmy Allen, un jugador que et pot ajudar en l'apartat ofensiu i defensiu, ja que també defensivament t'aporta molt. Tens a Jordan Minchev, no? Que és un d'aquests gregaris, no? Que treballen per l'equip, un d'aquests jugadors que agraden a Diego Campo, que ja ho vam veure en Chemnitz, que és un jugador que a part de sumar en l'apartat anotador treballa molt i d'aquests que es deixa la pell dintre la pista. I tens un altre perfil totalment diferent, no? Com és Eric Vila, que més anotador, un triplista, jugador doncs, que ve d'una temporada no massa bona a nivell personal a Gran Canària, ja que no ha tingut potser els minuts que hauria d'haver tingut, però ve aquí a Manresa una mica a reivindicar-se i a demostrar, no?, el bon nivell que havíem vist d'aquí a CB amb Breogán i amb Girona. A mi és una posició de 4, tot l'equip m'agrada en general, però és una posició de 4 que m'agrada especialment, perquè trobo que s'ha fitxat a Timmy Allen, que és més el vet lliure, el que li pots donar les claus de l'equip, no? És un dels jugadors que té més independència notadora, no? El que teníem amb Alston i companyia, no? Pot anotar de 3, pot penetrar i sobretot jugar molt de cara, no? Per trencar el seu defensor, tot i la seva curta alçada, perquè és un 98 en la posició de 4, és prou físic i defensivament també posa molt bones mans, però jo crec que és el que juguen amb Notae, no? T'han de donar aquest puix extra, que si surten bé tindrem un sostre molt, molt alt, i crec que amb Timmy Allen, mira, curiosament, Timmy Allen i JD Notae, els fitxes del Trapani, ens van fer un traje a Llavaneres, els dos. Que ens van fer un traje a Llavaneres, però jo crec que la gent amb Timmy Allen, sobretot, no s'ha de quedar amb l'última versió de Timmy Allen al Pau de Salònica, perquè al Pau de Salònica hi havia només una pilota per 4 bèsties, no? I crec que hi ha una part positiva d'aquestes estadístiques del Pau de Salònica, no? Que també t'ha demostrat ser un treballador a l'ombra, no? Perquè contra Bilbao Bàsquet a la final de la FIBA Europe Cup també va tenir els seus minuts de bon nivell i va ser un dels capdavanters a la final, tot i que Pau no va arribar a guanyar el partit, no? Per tant, jo ho valoro més positivament el seu rol a Pau, no? Que ha sapigut ser un segon espasa quan li ha tocat ser un segon espasa,
ha sapigut ser un jugador d'equip i ha sapigut ser un primer espasa quan li va tocar ser Atrapani o Stende quan ho ha sigut, no? Sí. Per tant, crec que quan li toqui sumar i ser un segon espasa, tot i que aquí a Manresa no ho serà, però quan no tingui el dia entonat, crec que treballarà per l'equip i quan tingui el dia més entonat li dirà a qui toqui, mira, avui passeu-me-la perquè estic de dolç i jugueu més per mi, no? Però crec que és més positiu les estadístiques del Pau del que la gent es pensa i crec que això també ha sigut un pas positiu perquè nosaltres el podem fitxar, perquè si es fa 20 punts a Pau de Salònica ja et dic jo que aquest jugador no està aquí a Manresa. Sí. No, està clar. Jo crec que el que diem, no? Una posició molt ben complementada i crec que pot, té opcions, no? Perquè Minchev i Vila també poden estar al 5, vull dir, potser no tenir tant físic, no? Però al final amb la seva alçada pot compensar per aquí i té moltes possibilitats, no? Sí, amb Jordan Minchev em sembla un fitxajón perquè a la gent potser no li convenç tant perquè és un d'aquests, com tu deies, no? Un soldat i els soldats sempre fan feina molt bruta i no se'ls veu tant, però a mi, que sigui comunitari, que hi hagi jugat l'Eurocup, que hi hagi demostrat el seu nivell a l'Eurocup i fent bon rendiment, sent sòlid, no? Sí. Em sembla que no tots han d'anotar 20 punts, no? Perquè si tots anoten 20 punts, la construcció de l'equip està mal feta, no? I llavors necessites un punt de soldat, un punt de maduresa, no? És el que feia Steinbergs, tot i que per mi són totalment diferents. Minchev és més robust, té una robustesa més notòria, però també té bona mà des de fora, pot jugar de fals 5 si fa falta, i Eric Vila ve a reivindicar-se perquè no és l'Eric Vila de Gran Canària, ja porta anys a la Lliga, no és un cupo top de la Lliga, no enganyarem a ningú, però és un altre soldat. Llavors, crec que sent català, tenint l'experiència que té a la Lliga Endesa i haver de reivindicar-se, crec que són 3 punts que em fan dir que Eric Vila és un bon fitxatge per Manresa. Per tant, una altra posició que a mi em sembla molt ben coberta dintre de les possibilitats econòmiques que té Manresa i les necessitats que necessita l'staff per jugar el que volem jugar. Sí, i fiquem la cirereta al pastís, no?, en aquesta posició de 5, amb Nico Nguenda i Pierre Oriola, doncs que ja coneixem qui és, potser et diria futur capità del Quinzenes Manresa aquesta temporada, perquè a més doncs, és un líder en el vestuari, un jugador que aporta sempre en positiu, en defensa, en atac aquest any també hem vist una molt bona versió, crec que ha sigut el jugador clau, no?, per fer la temporada que s'ha fet aquesta passada, i fitxes a Nico Nguenda, no?, que és un jugador que en el vídeo amb el Fran el vas comentar, no?, com a possible reforç que dèiem que podria encaixar, i crec que, quan vam llegir un nom, allò que deies que no t'ho creies, perquè al final sí que pots tirar la pedra, no?, però que al final s'acabi fent, crec que és un autèntic fitxajazo, no?, que seria, i crec que es pot adaptar molt bé a aquestes necessitats, i més veient jugadors com Ferran i Hugo, que són jugadors que la saben moure molt bé o sabran buscar.
crec que pot tenir molt sentit aquest fitxatge i que pot ser un dels pivots més destacats de la Lliga. A més, un jugador ràpid, amb bon salt, finalitzador sota l'aro, crec que pot encaixar molt bé en aquest equip de Diego Campo. Sí, totalment. Com vaig dir amb el vídeo, és un jugador que juga molt bé el 2x2. Manresa és un dels equips que juga més 2x2 de la Lliga, més pick and roll. Per tant, crec que és un pivot que et dona envergadura, que no t'ho donava Cau, per molt salt que tingués, i et dona una lectura de joc i una versatilitat en la posició de 5, perquè tant Pierre com Nick poden ser complementaris. O sigui, no crec que juguin junts a pista, no ho crec, però no descartem en algun moment doncs, que Pierre pugui anar al 4. És que aquesta plantilla és molt completa en el sentit de que et dona molt poder de rotació, no? I parlant amb l'Estavi, parlant amb el Diego, el que volen aquest any és, si el nivell de rotació ja estava altíssim, encara poder rotar més, no? Per poder arribar més frescos quan s'hagi d'arribar als moments claus, no? Pierre Oriola, veterania necessària, igual que Ferran Bassas, però en la posició de 5 crec que també s'ha de tenir certa astúcia, no? L'astúcia aquesta que té el Pierre, no? De deixar algun colze sabent-lo deixar quan no et mira l'àrbitre, saber-se col·locar, un respecte arbitral que també va bé tenir-lo. I en el cas del Nick, doncs, és que jo crec que et donarà tot el que et donava Cau, d'energia, d'anar al tap, i a més té una lectura millor que Cau d'inici. Sí que és veritat que hi ha una cosa que haurà de fer l'staff, que és que a vegades se'n va del partit. Amb un parell de faltes se'n va del partit i li costa tornar a connectar, o té algunes desconnexions defensives que amb el Diego poden pesar. Però si el moldegem bé, el motllo de primeres de Nico Nguenda és un motllo molt alt, i que crec que és un molt bon 5 de garanties per aquest bàsquet Manresa, no? Perquè l'any passat els 5 inicials eren Golden, Cau i Archie. Que Golden havia de ser l'estandard, però era fluix defensivament. Cau era molt bon saltarín, però era molt fluix a nivell de contactes. Sí que va anar modulant-se, i sobretot els 2 últims mesos va donar un salt important, i Archie era totalment una aposta. Clar, què et permetrà ara aquesta posició de 5? Et permetrà que Nico Nguenda vagi aprenent d'Oriola, que ja ha estat a la Lliga ACB, i li digui: mira, Nick, tu ets molt bo, però les defenses aquí a l'ACB s'han de fer així i així. Però clar, tenint a Oriola, que ja és un seguro de vida, et permetrà que Nguenda vagi creixent progressivament, i sí que ha de ser el titular per rol, per edat i pel que pot demostrar, no? Però tenint a Oriola, la posició de 5 està molt ben coberta, perquè Oriola està en una tercera joventut, acaba de ser pare, però després de la temporada que ens va mostrar la temporada passada,
crec que poder-lo renovar i a més tenir Nico Nguenda i tens a Michev, que en moments puntuals també pot jugar a 5, Vila també, però jo crec que Vila és el que menys veurem de 5 de tots. Jo crec que la posició de 5 també queda molt ben feta i la meva valoració és que si tot encaixa, el sostre del Manresa és molt alt en el sentit de que podem aspirar a lluitar per play-off de manera, jo diria, d'entrada. El que passa que, les temporades són molt llargues, poden passar moltes coses, però el 5 titular, Benítez, Notae, Agbo, Allen i Onguenda, home, ja saps el que fitxes. Vull dir, no t'estic dient... Són jugadors que han demostrat tenir un nivell de sobres com per mínim, i anem a mínims perquè hem de ser realistes i el Manresa el primer objectiu ja sabem quin és el de les 12 victòries. Jo crec que aquest el podem assolir amb solvència si no passa una estracanada molt bèstia, no? Ara, jo crec que la gent dels últims anys jo crec que és dels equips més contrastats que jo recordo. Per tant, podem estar contents de l'equip que s'ha fet, amb les dificultats de mercat que hi ha, haver trobat un substitut de garanties per Colby Jones, que semblava que ja ens posàvem les mans al cap, i el Biel ens troba aquest tasc de Notae, que no passa una revisió mèdica a Turquia, i que no entrarem en el tema de les revisions mèdiques, però que te l'has trobat. I quan et trobes un jugador com Notae, doncs l'has d'atacar, i aquí Manresa ha estat bé. I jo crec que podem estar molt, molt satisfets d'aquesta plantilla que s'ha fet. És molt complementari entre si, i crec que entendran tots el nivell que els hi toca donar, i a partir d'ara doncs deixar hores de vol a aquest equip per veure cap on ens porta, no? Sí, totalment. Per tancar el vídeo, Aleix, com la temporada passada, no? L'any passat tu vas dir Nutzen, jo vaig dir Cao. Quina és la teva aposta de cara a jugador tapado que pot sorprendre a l'afició del Manresa? Mira, diré Pablo Tamba, perquè crec que els altres jugadors crec que tots són bastant més contrastats i de tapat tenen poc. Et diré Pablo Tamba. Sí, també és un bon jugador. Jo tiraré pel cantó, pel seu company de posició, Chibuzo Agbo, perquè també això, que crec que és un jugador que a priori potser no està tan contrastat com pot ser, Notae o Timmy Allen o algun altre. I crec que és un jugador que ha vingut fent molt silenci, i crec que pot ser un d'aquests jugadors, doncs, havent-lo vist en directe ja m'ha impactat, no?, pel seu cos i tot, i a més, per lo que vaig parlar amb ell, es veu molt, molt bon tio. Crec que pot ser un jugador que pot donar que parlar, i crec que aquesta posició de 3 a priori és la que menys diries que pot sorprendre, però jo crec que al final de temporada se'n parlaran bastant dels dos noms, tant del Agbo com del Tamba. Sí, perquè fixa't que quan ha anat passant el mercat, la posició de 3 és la que més ràpid es va tancar i la que més ràpid es va anunciar, no? Sí. Llavors la gent es va quedar com, ara hem de fitxar els bons. Però et pares a analitzar a Agbo i Tamba i dius, hòstia,
Sibuso té molt bon canell, té molt bon atleticisme, el veus entrenar l'altre dia i Déu-n'hi-do, i els veus en persona i de veritat, amb els vídeos semblen més petits dels que són, perquè jo vaig anar l'altre dia a l'entrenament i de veritat que havia vist entrenaments de l'any passat, però sí que és cert que vam veure el primer entrenament i qui no va fort al primer entrenament, no?, per agradar a l'entrenador, no? Sí. Però la plantilla té molt bona pinta i sobretot el que he destacat al principi, no?, que sembla que s'ha tornat a fer un molt bon grup humà i això és el primer pas cap a una bona temporada. Sí. Amb ganes que comenci això i res, Aleix, donar-te les gràcies com sempre, no?, per haver estat per aquí en aquest vídeo i a veure què tal va aquesta temporada. Tanquem aquí el vídeo i a veure, de cara ja als primers amistosos, a veure si ja podem començar a treure bones sensacions de tots aquests jugadors del Kitzenes Manresa. Un plaer, com sempre, i moltes ganes de veure aquest Kitzenes Manresa.